A final de paraula sonen igual. Per saber quina lletra cal escriure, s'ha de tenir en compte que després d'una vocal tònica, normalment s'escriu P, T, C. Per exemple, equip, secret, aplec. Hi ha excepcions a la norma: club, Cuba, tub, sud, fred, pedagog, mag, etc. I les paraules acabades en i tu, quietud, solitud. Després de vocal atona o consonant, s'escriu la lletra que es troba en les paraules de la mateixa família. Per exemple, camp, camperol, verd, verdós. En són excepcions càrrec, carregar, fàstic, fastigós. I les primeres persones del present d'alguns verbs com ara ser, jo soc, tenir, jo tinc, etc. En alguns parlars, les lletres P i B són mudes després de M i diuen camp en comptes de camp o tom en comptes de tom. I les lletres T i D, després de L i N, com per exemple malalt en comptes de malalt, cent en comptes de cent, profund en comptes de profund. Ei! Atenció! Wow! Final de mot sona igual, però la lletra és clau. Mira la tònica i la família. La solució és senzilla. P, B, T, D, C, G. Ara ja ho saps, som-hi bé! La píndola